El que venim a dir és que la lluita antifeixista no només ha de fer presència al carrer el 12 d'octubre per demostrar el que ens fa rebuig, sinó que hi ha una necessitat d'estar organitzats per combatre qualsevol tipus d'agressió i exaltació feixista que es dona als nostres carrers dia a dia. La responsabilitat antifascista no solo el 12 d'octubre, sinó tot l'any. Ara més que mai, nosaltres el que venim a denunciar és que les manifestacions del 12 d'octubre, tot i que s'amaguin amb una simbologia patriòtica, nacional i espanyolista, en què només s'al·lega la defensa de la unitat d'Espanya, dona cobertura i legitimitat a tota mena d'exaltacions feixistes i hi ha una necessitat urgent de no legitimar tot això i per denunciar les agressions. Aquí estan els antifeixistes! Perquè nosaltres el que diem és que no som fets aïllats, hi ha organitzacions i gent darrere que ho fa amb una ideologia política. I resulta que, com sempre, nosaltres som els dolents. Nosaltres, que lluitem contra l'odi i la discriminació, els que assenyalem que les seves conductes racistes no són fets aïllats. I sí, nosaltres som els intolerables perquè el feixisme i els seus discursos d'odi no recorrin els nostres barris ni envaeixin les boques dels nostres veïns i veïnes. És per això que entenem que la lluita antifeixista ha de ser la prioritat en tots els espais de militància, perquè és aquesta la forma més pragmàtica de plantar cara al feixisme. Aquí estan les antifeixistes! Aquí estan les antifeixistes!